Nosaltres cuida't, que tens que anar perquè si estàs malalt o et passa alguna cosa, ells et diran el que et passa i et curaran molt ràpid. I aunque no tinguis res, tens que anar a vegades perquè et vacunin i que et curin i que et recomanin el menjar i els esports corresponents.